És un fet que al llarg del temps els sistemes de producció ramadera han implementat millores ambientals. Diversos estudis de recerca avalen que són positives per a reduir l'impacte ambiental i la petjada de carboni, fomentar una ramaderia respectuosa amb el medi ambient, els animals i la societat. Ens ho argumenten Francesc Xavier Prenafeta, investigador sènior del Programa de Sostenibilitat en Biosistemes de l'IRTA, i Fernando Ostellés, professor de l'Institut de Ciència i Tecnologia dels Animals de la Universitat Politècnica de València. Unes millores que podem classificar en dues categories. Per una banda, s'ha demostrat que incrementar l'eficiència productiva resulta una millora d'impacte ambiental a la mesura que la quantitat de recursos emprats i les emissions per unitat de productes siguin menors. I per altra banda, tenim les mesures directes amb l'objectiu d'actuar sobre els processos que incideixen en l'impacte ambiental en si, un factor especialment rellevant en les explotacions intensives. Pel que fa a les granges de caire més extensiu, la sostenibilitat es fonamenta en la bona gestió pastoral. En l'àmbit d'explotació ramadera, ja sigui extensiva o intensiva, hi ha hagut una evolució molt significativa en termes d'eficiència que es tradueix en un menor impacte per unitat de producte. Cada cop es produeix millor fent ús de menys recursos. Els resultats d'implementar bones pràctiques orientades a la millora de la sostenibilitat tant en la ramaderia intensiva com en l'extensiva es poden apreciar en la disminució de les emissions de gasos d'efecte hivernacle, l'amoníac i les males olors. A més, amb una bona gestió de les dejeccions ramaderes es poden obtenir fertilitzants orgànics que comporten un increment de la matèria orgànica estable del sòl. Un dels gasos més qüestionats, per ser especialment rellevants en l'activitat ramadera pel seu impacte sobre el canvi climàtic, és el metà, un gas emès pels remugants durant el procés de digestió de les fibres vegetals de la dieta. En la darrera conferència del clima de les Nacions Unides ja es va fer un especial esment a la necessitat de prendre mesures específiques per mitigar les emissions d'aquest gas. Tot i el gran efecte d'escalfament global que té aquest gas, un cop alliberat a l'atmosfera, el metà es degrada en pocs anys a l'atmosfera i es converteix en CO2, que absorbeixen les plantes i que permet tornar a alimentar els animals. Així doncs, podem dir que el metà emès a les granges és part d'un cicle de carboni a curt termini. No estem afegint un carboni nou a l'atmosfera perquè es recicle, i si ho comparem amb el CO2 procedent de la crema de combustibles fòssils, la qüestió és diferent, ja que els combustibles són compostos de carboni que s'alliberen a l'atmosfera i tarden milers d'anys en desaparèixer. El diòxid de carboni procedent de la combustió dels combustibles fòssils és l'altre gran contribuent a l'escalfament global. La captura de carboni és l'efecte pel qual se segresta CO2 de l'atmosfera incorporant-lo al terra i es redueix així el seu impacte sobre el clima. Perquè el sòl pugui capturar carboni cal incrementar el contingut en matèria orgànica estabilitzada de forma que la seva descomposició sigui relativament lenta en el temps. Podem afirmar que una explotació de ramaderia extensiva ben gestionada genera una millora a l'estat del sòl i s'ha demostrat que augmenta de forma molt significativa la captura de carboni. Els sòls rics en carboni i matèria orgànica ben gestionats són molt més productius i contribueixen a una millora de la biodiversitat vegetal i, en conseqüència, animal, resultant en una millora global de la qualitat dels ecosistemes. A Europa disposem d'una normativa de millores tècniques disponibles, estricta i basada en aquestes evidències científiques que duem a terme els diferents grups de recerca.